Qüestió, però no marxem encara de l'àmbit polític perquè en aquest cas Esquerra Republicana lamenta que el ple de l'Ajuntament hagi bloquejat la moció que van presentar la setmana passada per fer un referèndum oficial per la independència. Els republicans han valorat el paper dels diferents partits en la votació de la moció que van presentar en el darrer ple, demanant a l'Ajuntament de Vilafranca que instés al Parlament de Catalunya a fer un referèndum constitucional per la independència. El document presentat per Esquerra va ser sotmès a votació en el ple del dia 20 i va ser rebutjat amb els vots en contra del PSC i del Partit Popular, l'abstenció de Convergència i Iniciativa i amb els vots a favor de la CUP, dues regidores de Convergència a títol personal i els d'Esquerra. El cap del grup municipal, Pep Calar, no entén el rebuig a la proposta que van presentar ni les excuses barates que, segons ell, van fer servir per justificar els seus arguments. La contradicció que hem trobat en la resta o amb la majoria de forces polítiques municipals que amb excuses barates vàries han rebutjat la proposta. Doncs bé, cada un inventant-se fins i tot si feia falta arguments. Ara no toca, o és una qüestió que no és de Vilafranca sinó que és més nacional i per tant no s'ha de pronunciar l'Ajuntament, quan en un altre ple no tenim cap problema per pronunciar-nos en qualsevol qüestió internacional o el que sigui. Per tant, excuses, excuses i més excuses per dir que no a una cosa que a més havien dit majoritàriament que sí en el 13D, en el 13 de desembre. El portaveu d'Esquerra també ha afirmat que els discursos de la majoria de grups no coincideixen amb allò que voten, ja que es mostren favorables a referèndums com el del 13 de desembre, però no a una proposta més seriosa. Quan és un referèndum que és, diríem, de costellada sí, donem-li suport, vaja, i quan és un referèndum ja de bo, oficial, aleshores no. Aleshores la por o qualsevol altre, diríem, condicionant, fins i tot l'alcalde no se'n va estar de comentar que, home, no podíem tornar a sortir a la premsa, amb uns valors polítics molt ferms, que bé, aguanten un telediari de Telecinco. Per tant, entenem que cada grup s'ha retratat, han sortit de l'armari aquells que fins ara es declaraven catalanistes i que hem vist que en realitat no ho són. El grup municipal ha assegurat que no es quedarà de braços plegats i que tornarà a presentar la moció. Això sí, ho farà després de les eleccions, ja que en aquest consistori creuen que és molt difícil que es pugui aprovar.